Ei, poble, bon dia. Aquest vídeo és perquè des del Departament d'Igualtat de la Generalitat, la Nijat aquesta ens diu que ha fet un programa que siguem més solidaris, és a dir, perquè no siguem racistes. I va dirigit als catalans, a la gent de casa terra. Ve a dir-li que ella porta el mocador des que és algú la Generalitat, és a dir, ha descobert la sopa d'all, aquesta senyora, que fins ara no hi anava, Però bé, a part d'això, dir-li a aquesta senyora que Catalunya ha sigut sempre terra d'acollida, de tota la història dels fenicis, va. Què li passa a aquesta senyora? Que ara es dona compte de que ella té que fer aquest cuento bananero vers catalans? Escolta'm, no hi ha ningú més racista que els nouvinguts que no es volen integrar, que no volen treballar, que viuen de nosaltres i que, a més, ens fan mal, ens roben i ens violen les dones. De cara a aquesta gent, els hauríem de fer tota la teràpia de grup, teràpia sèria. Per què? Perquè la gent no es volen integrar. Han vingut aquí no a integrar-se, ni a treballar, a viure de la moma, d'acord? I aquestes manifestacions que s'estan fent en favor del genocidi que fa Hamas, els palestins, m'importa un pito, haurien d'estar prohibides. Però jo no veig els Mossos d'Esquadra que actuïn mai. És a dir, els Mossos d'Esquadra, si portes bandera espanyola, no diuen res. Si portes bandera d'uns jihadistes, no et diuen res. I si portes una estelada, hòstia, t'apallissen, et buiden els ous, et buiden els ulls, t'apallissen, s'inventen mentides i et foten a la presó i et demanen 5 o 6 anys, com és el meu cas. Hòstia, què passa aquí? Ja ho vaig dir l'altre dia, poder que canviem la bandera, així els Mossos d'Esquadra, Però escolta bé, nosaltres hem sigut terra d'acollida de tota la vida. Racistes a Catalunya no hem sigut mai. Ara bé, els que venen sí que ho són, i si no ves al seu país, com jo, que he hagut d'estar moltes vegades. I et daràs compte del que és el racisme, Nijat? Burra! Visca Catalunya!